presentem està dedicat a explorar algunes de les oportunitats més rellevants perquè l'economia catalana pugui sortir reforçada de l'actual període de crisi. Paradigmes recull un documentat treball sobre el que anomenem els metasectors, es podria parlar de metasectors, de focus, on Catalunya hauria de posar la diana, focalitzar, de fet, els seus esforços, de fet, segurament on ja som forts i podem ser encara més forts. I ara apareix aquest concepte nou de focus o metasector, que el que fa és, a l'entorn d'un objectiu, d'una finalitat, d'un repte, organitzar diverses habilitats, diversos know-hows que hi ha en els sectors tradicionals o clústers i en les tecnologies, siguin tradicionals o més noves, per fer front a aquest repte. Els metasectors podem definir-los no només com noves tipologies de demanda, sinó també com a noves formes de producció. El que voldria destacar és que les empreses que superen en millors condicions períodes de crisi com l'actual són aquelles que ja s'han preparat per la crisi abans. És hora de fer plantejaments estratègics que cal que es plantegin, que tinguin també resultats a mig termini i els qui no van fer els deures al seu moment els hauran de fer ara. Saludo amb molta satisfacció la presència empresarial integrada en el producte Paradigmes. No només per aquestes entrevistes, sinó per la seva presència, el conseller assessor, i desitjaria més difusió en el món de l'empresa. Aquest producte té que tenir difusió al món de l'empresa. I també demanaria més difusió, ja que el producte s'està demostrant contínuament vàlid, en el món acadèmic, poc coneixedor del mateix. El senyor Riel Miller, que és un consultor d'Ontario, una consultora Experidox, fa unes reflexions més a llarg termini i jo crec que amb alguns pensaments interessants. Per exemple, ens adverteix sobre la tendència que tenim molt forta a reaccionar davant les situacions de crisi intentant restablir les condicions del passat. En aquests moments hi ha una certa polèmica, un cert debat arran de si amb l'anomenada llei de sostenibilitat, etc., realment s'està avançant cap a un altre model o s'està impulsant un altre model o estem intentant només, hi ha tota una sèrie de mesures vinculades a la construcció, retornar a la situació prèvia abans de la crisi. Xavier Salvador, del periòdico, entrevista en Jordi Cartanyà. Us recomano molt aquesta entrevista. És ell també el que sosté que l'estructura d'una societat innovadora ja no és l'estructura d'una societat industrial on cadascú s'està al seu sector, sinó que hi ha aquesta confluència de segments de diferents sectors. Fem algunes d'aquestes polítiques transversals per millorar la competitivitat de l'economia catalana. Precisament és amb aquest qüestionari que encetem a partir d'aquest número una experiència inèdita fins ara a Paradigmes, el Fòrum de Paradigmes, un fòrum que creem en el marc de l'anella empresarial d'Acció, a través del qual convidem els 3.000 subscriptors de Paradigmes i els 10.000 membres de l'anella a donar la seva opinió i a debatre sobre les oportunitats, en aquest cas, de futur de l'economia catalana. Finalment, destacar que en l'edició digital d'aquest número de Paradigmes, a més dels elements multimèdia, oferim uns continguts exclusius addicionals. Una entrevista amb la Rosabeth Moscanter, de la Harvard Business School, i també, en exclusiva, en l'edició multimèdia, una taula rodona sobre turisme i economia de l'identitat. Quant a la primera part, jo diria que el que ens ha demostrat la crisi és que en les èpoques de bonança moltes empreses es tornen molt mandroses i que només a prop que tens del fracàs és quan estàs a dalt de tot. En l'article que surt a la
la revista Paradigmes, explico una mica la situació en tots els sectors en els que es movem nosaltres, que és telefonia mòbil, viatges, turisme, automòbil, venda d'automòbils, assistència a l'automobilista, etc., assegurances, i una mica com a entitat i com a grup d'empreses el que estem fent per aguantar la situació. Un altre tema important és focalitzar-se en el talent, entès com la capacitat més del compromís de la gent, o sigui, intentar guardar la gent millor, basant-se en el seu talent, basant-se en l'actitud i basant-se en la mobilitat. Mantenir la formació de la gent, o sigui, no baixar el pressupost de formació, i sobretot un tema clau que és la comunicació interna. O sigui, explicar molt bé a tota la gent, a tots els equips, a tothom quina és la situació. I per últim, des del punt de vista de FENCAT, una mica el que nosaltres hem anat treballant com a missatge que volem donar al país des del punt de vista de construcció d'un país a llarg termini i per als propers 20 anys, pensant en el país que volem deixar als nostres fills. Nosaltres pensem que el país necessita un projecte, ja no podem parlar de lideratges, creiem que la manca de lideratges que es parla molt ja la deixem a banda, sinó que parlem del que seria un projecte que sigui capaç de generar il·lusió i després un lideratge col·lectiu. Perquè, en definitiva, basar-ho en educació, molt similar al que hem dit abans, internacionalització, recerca, en el nostre cas, infraestructures i, per últim, emprenedoria. Perfectament dir que estem en aquest estat on hi ha un món que d'alguna manera o altra s'està morint, s'està canviant i encara no ha nascut el món en el qual ens haurem de barallar. En aquest context entenem que el debat, la presentació de revistes, d'opinions, de punts de vista és més necessari que mai. Per tant, jo acabaria, si em permeten, dient que és bo que fem aquests debats. Per descomptat, el col·legi vol ser membre actiu d'aquests debats en aquests moments, i és bo perquè només a partir del debat i de posar sobre la taula els elements que tenim podrem recuperar la confiança necessària perquè tinguem la convicció que d'alguna manera d'aquesta crisi també ens sortirem enfortits.